Avui, un nou estudi sobre besugos. Concretament, sobre converses de besugos. I s'ofereix cangur. És la solució per deixar el nen amb algú i anar a l'òpera amb la dona. Vist, te diguin. Hola, vist, diguin. Perdoni, senyor, perdoni. Sí. És vostè qui trucava? Ah, doncs sí, però és que veig que m'he equivocat, eh? És que em pensava que el cartell oferia un cangur, l'animal. Sempre he volgut tenir un cangur com a animal de companyia. No, però està prohibit tenir animals exòtics com a domèstic. No, ningú no faria un cartell així. He dit cangur l'animal? No, em referia que oferien un impermeable. Sempre he volgut tenir un cangur com a impermeable de companyia. No serà perquè ha vist que sóc immigrant, viste... No. Ai, no és que em pensi que venen a aquest país a prendre's la feina sense cap tipus de formació, eh? No he volgut dir això en cap... Al meu país vaig estudiar cursos d'educació infantil. Sí, no, sé com fer que els nens es diverteixin, no? I a més, aprenguin, no? I facin bondat, viste... Uau, un gosset! Quedes contractat. De debò? Sí, la dona i el nen se'n van a veure Rigoletto i tu et vens a casa amb mi. Ei, em podràs fer un barret i una espasa amb el globus, sisplau? I un tigre i una flor! Encara ara, el 42% dels immigrants de Catalunya tenen feines per sota de la seva formació acadèmica i professional. Des del 2009 hi ha 16.590 estrangers menys al padró de Barcelona.